dia a tothom. Benvinguts, benvingudes. Bé, com ja sabeu, l'objecte d'aquesta sessió és la de la constitució del nou Ajuntament del municipi d'Alcanar. L'ordre de la sessió, en primer lloc, és la constitució de la mesa d'edat. Després se comproven les credencials dels membres electes, juraran o prometran el seu càrrec, es farà la declaració de constitució de la corporació, seguidament l'elecció de l'alcalde i la presa de possessió de l'alcalde. Llavors, per a començar i poder constituir la mesa d'edat, demano, si us plau, a Xavier Barrera Sales, membre de major edat, i a Marc Sancho Amorós, que vinguin, per favor, i portin la seva credencial. Perfecte, gràcies, companya. Gràcies, Marc. Declaro oberta la sessió per a la constitució de l'Ajuntament d'Alcanar. Té la paraula la secretària general, que anirà cridant als membres electes. Antonio Castro Ruiz, que no es troba i justifica la seva absència. Marc Chavalera Esbrí, portes la credencial. Benvingut i gràcies. Amanda Esteller Subirats. Esteller, perdó. Sí. On ve? Mireia Garriga Sancho. Gràcies, benvinguda. Gràcies, benvinguda. Francesc Reverter Sánchez. Gràcies, benvingut. Joan Roig Castell. Gràcies, benvingut. Neus Sancho Sanz. Gràcies, benvinguda. Marta Sanz Valls. Et deixen fer feina. Àxel Sorolla Emilio. Gràcies, benvingut. Lluc Ulldemolins Nolla. I Meritxell Ulldemolins Subirats. Bé, per a celebrar vàlidament la sessió és necessària la majoria absoluta dels regidors i regidores presents. Per tant, havent-hi assistit la seva totalitat menys un, es declara que es pot procedir a la constitució de la sessió per existir el quòrum legal suficient. Quant a les incompatibilitats, tots els membres han presentat les seves declaracions, que seran estudiades per la secretaria. Si concorreix qualsevol causa d'incompatibilitat, s'adonarà en primer lloc a l'alcalde i després al ple municipal perquè pugui requerir als regidors o regidores que incorreguen en aquestes causes, i el ple resoldria en el seu cas en els 10 dies que se li dona després d'haver requerit als regidors. Procedirem a la formulació del jurament o promesa. Començaríem per veritat. Molt bé. Xavier Barrera Sales. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respecte i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Prometo per imperatiu legal. Molt bé, gràcies. Marc Chavalera Esbrí. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Amanda Esteller Subirats.
Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Mireia Garriga Sancho, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Francesc Reverter Sánchez, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social i la prosperitat d'Alcanar, les Cases i Alcanar Platja. Joan Roig Castell, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Alcalde de la Mesa, Marc Sancho Amorós, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Neus Sancho Sant, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Marta Sanz Valls. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Un segonet. Ai. Aixeca't, aixeca't. Perdó. Jureu o prometeu, primer va la fórmula. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ara sí, ho prometo per imperatiu legal. Per defensar, treballar defensant el benestar de les persones del municipi i sense oblidar mai la importància de la terra i la cultura. Gràcies. Axel Sorolla Emilio, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Lluc Ulldemolins Nolla, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social de tots els veïns i veïnes d'Alcanar, les Cases i Alcanar Platja, i sense renunciar mai al dret a l'autodeterminació dels Països Catalans. Meritxell Ulldemolins Subirats, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Un cop els regidors i regidores han pres possessió del seu càrrec, declaro constituït l'Ajuntament d'Alcanar. A continuació, es procedirà a l'elecció de l'alcalde, per la qual cosa la secretària té la paraula per explicar el procediment de l'elecció. D'acord, ve regulat a l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim General Electoral General, que estableix que en la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedirà a l'elecció de l'alcalde, d'acord amb el procediment establert.
Afegeixo que poden ser candidats tots els regidors que encapçalen les corresponents llistes i si algun no obté la majoria absoluta dels vots dels regidors serà proclamada alcaldessa. Si cap de les persones candidates obté aquesta majoria, serà proclamat alcalde o alcaldessa el regidor o regidora que encapçali la llista o que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. En cas contrari, es resoldria per sorteig. Seguidament, es procedeix a fer la votació. Quins regidors que encapçalen les corresponents llistes presenten candidatura per Esquerra Republicana de Catalunya? Joan Roig Castell, senyor Joan Roig Castell. Per Junts per al canal Les Cases i el canal Platja, senyora Amanda Esteller. I per la CUP, no me posa res més, el de més no m'ho poses, la CUP. O sigui, la coletilla no me la posa, no la llijo. Per la CUP, Lluc Ulldemolins Nolla. Ah, perdó. I pel Partit Socialista, Neus Ai, perdó, és que no la trobo ara. Neus Sancho Sanz. Ah, vale. Maria Neus. Jo buscava Neus, perdó. Neus Sancho Sanz. Ara sí, podeu anar omplint les paperetes i us aniré cridant per ordre alfabètic perquè vingueu a introduir-les a la urna. Vosaltres dos votareu en darrer. Vale. Els teniu? Sí? Vale. Marc Xavalera Esbrí. Perdó. Sí, però no marxis. Sí. Sí, li dono ja? Sí. És que em costarà perquè li van molt bons, Gràcies. Amanda Esteller Subirats. Gràcies. Mireia Garriga Sancho. Gràcies. Francesc Reverter Sánchez. Hola. Gràcies. Joan Roig Castell. Gràcies. Mar Sancho Amorós. A mi m'estan faltant. Ah, no, en darrer lloc, perdó, que encara no me'ls conec a tots. Neus Sancho Sanz. Hòstia. És el mateix, sí. Pues si me'l deixes, sí, el tinc perquè no me'n falten. Gràcies. Marta Sanz Valls. Moltes gràcies. Àxel Sorolla Emilio. Perfecte, arreglat. Gràcies. Lluc Ulldemolins Nolla. Ara em queden. Meritxell. Tingui, senyor regidor. A vostè. Meritxell Ulldemolins Subirats. Sí. A tu no et dono res. Perdó, lenta. I ara el president de la mesa i la vocal. Molt bé. I Marc, moltes gràcies. Bé, llavors es procedeix a l'escrutini dels vots. M'ajudeu, oi?
Sí, aquí mateix pel darrere. Joan Roig Castell. Neus Sancho Sanz. Joan Roig Castell. Joan Roig Castell. Joan Roig Castell. Lluc Ulldemolins Nolla. Joan Roig Castell. Lluc Ulldemolins Nolla. Joan Roig Castell. Amanda Esteller Subirats. Amanda Esteller Subirats. Joan Roig Castell. Endavant, ja el pots proclamar tu mateix. Un cop efectuades les votacions, amb el resultat de Joan Roig Castell, 7 vots, Amanda Esteller Subirats, 2 vots, Lluc Ulldemolins Nolla, 2 vots, Neus Sancho Sanz, 1 vot, el candidat amb més vots ha estat Joan Roig Castell. Senyor Joan Roig Castell, accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament d'Alcanar? Sí, l'accepto i prometo el càrrec per imperatiu legal. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, per segona vegada ho prometo per imperatiu legal. Senyor Joan Roig Castell, pot ocupar vostè el seu lloc a la presidència. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bona tarda, regidors, regidores de la nova corporació, interventora, secretària general, amics i amigues, canereus, canereves, casencs i casenques, que heu tingut a bé acompanyar-nos en aquest acte de constitució de l'Ajuntament d'Alcanar. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Un agraïment també especial a Javi Barrera i a la Mar Sancho per la seva col·laboració, les persones que conformen la mesa d'edat. I per començar, permeteu-me introduir la fórmula de promesa del càrrec que hem escollit els 7 regidors i regidores d'Esquerra Republicana i que no hem reproduït un per un al punt anterior per tal de garantir que el plenari avance d'una forma dinàmica. La promesa del càrrec dels 7 regidors d'Esquerra Republicana diu així: prometem el càrrec per l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana i manifestem el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declarem que continuarem treballant per la construcció d'una Catalunya lliure, socialment justa i econòmicament pròspera i territorialment equilibrada.
Continuo, si em permeteu, en un agraïment públic a les 3.866 persones que van exercir el seu dret a vot el passat 28 de maig. No obstant, també van haver 2.935 persones que van decidir no anar a les urnes el diumenge d'eleccions. Aquesta diferència negativa de la participació respecte de les eleccions municipals del 2019 és generalitzada. I per aquest motiu, l'esfera política, en general, a tots els nivells, ha de reflexionar sobre l'increment substancial de l'abstenció al municipi, a la comarca, al territori i al país. I posar-se a treballar des d'avui mateix per estimular la participació ciutadana en les futures eleccions dels governs a totes les institucions. Entenem que el vot és una de les nostres llibertats més importants com a ciutadans. El vot confirma que el poble té veu i que la veu del poble s'escolta. Per tant, el primer objectiu de totes les forces polítiques d'este plenari ha de ser necessàriament treballar els propers 4 anys per millorar aquesta participació. Tot seguit, iniciarem un torn obert de paraules dels portaveus dels grups municipals per a que tothom pugui participar activament d'este solemne acte d'investidura. Introduirem les intervencions tal com farem en els propers plenaris ordinaris, és a dir, atorgarem els torns de paraula atenent a la representació al plenari municipal, atenent al nombre de regidors, en ordre de menys representació a més representació al plenari. Per tant, té la paraula, si ho desitja ara mateix, la senyora Sancho, portaveu del grup municipal socialista. Gràcies, senyor alcalde, benvinguts a tots i moltes gràcies. Jo seré molt breu perquè si no se farà molt llarg. Crec que tenim 4 anys per a parlar i per a demostrar en fets per lo que de veritat estem aquí i és per a treballar per la ciutadania. I no res, simplement dir gràcies a les persones que han fet possible que jo avui estigui aquí representant els socialistes i a les socialistes d'Alcanar, les Cases i Alcanar Platja i dir-los que com estos 4 anys passats que seguirem treballant per la ciutadania i només pels interessos de la ciutadania. Gràcies. Té la paraula tot seguit, si ho desitja, el senyor Ulldemolins, portaveu del grup municipal de la CUP. M'extendré una miqueta més, agrair a tota la gent que avui present aquí. Abans de res, nosaltres des de l'Assemblea Local de la CUP ens agradaria agrair a Javi, a l'Èrica i a Andreu la seva tasca com a membres del grup municipal durant la darrera legislatura. També aprofitem per felicitar a tots els companys i companyes i membres de la secció local d'Esquerra pels resultats obtinguts i per la majoria absoluta que heu revalidat. Com ja bé Joan dia, nosaltres també volem fer èmfasi en que aquestes eleccions ens han deixat una dada per a la reflexió conjunta de totes les candidatures que hi participàvem, i és la baixa participació. Ens hem situat en un mínim històric del 56%, quan mai en unes eleccions municipals havien baixat del 66%, a excepció de les primeres eleccions democràtiques del 1979. Una dada que mostra una absoluta desafecció per la política de bona part de la ciutadania del nostre municipi. La ciutadania ens demana més polítiques d'esquerres i independentistes. I tot això en un context de creixement i consolidació de l'extrema dreta arreu del país, on ha assolit representació en bona part de les institucions i on també governarà, per exemple, al País Valencià i segurament a les Illes. El panorama que es presenta és dantesc i el municipalisme ha de ser el primer baluard per protegir els drets socials, els drets polítics i els drets de les persones independentment del seu origen o orientació sexual. Tanmateix, hem de ser capaços conjuntament de recuperar el camí perdut cap a la independència del passat 1 d'octubre del 2017. La tasca de la Marta i meua, com a nous membres del grup municipal de la CUP, és la de continuar la faena iniciada pels nostres companys i companyes, tots en l'altaveu de l'Assemblea Local en este plenari municipal. Tot i ser a l'oposició, el nostre treball continuarà sent proactiu, en benefici del municipi, incidint en aspectes tan importants com la municipalització dels serveis públics, la transformació inclusiva del nostre municipi o la promoció i recuperació culturals, entre altres. Finalment, no em queda més que agrair a les 663 veïnes d'Alcanar, les Cases i Alcanar Platja que el passat 28 de maig ens van fer confiança, tot passant del 12 fins al 18% dels vots emesos. Moltes gràcies i visca la terra. Finalment, per a tancar aquest torn de paraules, té la paraula la senyora Esteller, portaveu del grup municipal de Junts. Moltes gràcies, Joan. Primer de tot, bon dia a tots i a totes i moltes gràcies per acompanyar-nos. Primer que res volem agrair a les 803 persones que ens han donat la seva confiança i han cregut en el nostre projecte
i que han fet possible que avui siguem 3 les persones que representem el grup municipal de Junts per Alcanar, Les Cases i Alcanar Platja. Antonio Castro, a qui des d'aquí li vull fer arribar el nostre escalf i desitjar-li una ràpida recuperació. Paco Reverter, que igual que Antonio mos aportaran l'experiència, el sentit comú i l'equilibri, i jo mateixa, que enceto aquesta etapa amb molta il·lusió i amb moltes ganes d'aportar i sumar en benefici de tot el municipi. Moltes gràcies. De veritat, esperem no defraudar-vos. En segon lloc, vull felicitar al senyor Joan Roig pels resultats, per l'alcaldia, que avui recent estrena una altra vegada en aquesta nova legislatura, i donar-li l'enhorabona i la benvinguda a tots els regidors nous que avui ens incorporem per primera vegada a l'Ajuntament per a treballar pel nostre poble. En tercer lloc, vull aprofitar l'ocasió per a posar de manifest el que tots hem comentat, que tenim un punt que considerem molt important sobre aquestes darreres eleccions, que és l'abstenció. Gairebé 12 punts menys que les passades eleccions del 2019, de gent que no ha votat. Creiem que és un toc d'atenció per a tothom i que s'ha de posar de manifest que, a excepció de la força que a partir d'avui ens governarà, la resta hem augmentat pel que fa a percentatges de vots, fet que ens porta a demanar que durant aquesta legislatura se'ns tracte a tots els grups de l'oposició i se'ns escolta i se'ns tingui en consideració per a tot allò que estigui relacionat en la millora, la prosperitat i el desenvolupament del municipi. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i a totes per les seves intervencions. Avui, com bé saben, celebrem el ple de Constitució de l'Ajuntament. Això és que prenen possessió els regidors i regidores i s'investeix l'alcalde o alcaldessa, en aquest cas alcalde. Per tant, avui és un dia de celebració institucional, no de debat polític, i per respecte solemne en aquest solemne acte i per diferència a les persones que avui ens escolten per la ràdio i també les persones que avui han tingut a bé estar presencialment a l'acte d'investidura, no aprofundirem en les qüestions polítiques ni ideològiques, penso que és de rebut, que si bé són legítimes i són importants, ja trobaran el seu lloc en fòrums de debat, en els més de 20 plenaris ordinaris que celebrarem en aquests 4 anys de mandat. Dit això, per acabar, si me permeteu, voldria dedicar unes paraules a tots els canareus i canareves, especialment als canareus i canareves que ens estan escoltant i als canareus i canareves que avui estan aquí a la sala de plens. Este és un plenari especial perquè dibuixa la nova corporació municipal que gestionarà el dia a dia del nostre municipi els pròxims 4 anys. I és, per tant, un moment de solemnitat institucional i entendeu també que per a mi és un moment d'emoció personal. Avui inaugurem una nova legislatura i m'agradaria fer-ho en un agraïment i una disculpa pública a la meva família i als meus amics. Avui tinc la sort de gaudir de la companyia de ma mare, de la meva parella, la Blanca, de la família Tortosina i de bona part dels meus amics a la sala de plens, i ells i elles se mereixen tot el reconeixement públic pel seu recolzament incondicional i imprescindible. Són persones que no són la cara visible de la política, no surten a les fotos, no es presenten a cap llista electoral i no s'enduen cap tipus de mèrit, però sempre estan allí, sempre, en un segon pla, militant en la discreció i disposades a compartir el pes de la responsabilitat del càrrec públic. Disposades sempre a perdonar les nostres absències, algunes inexcusables, i decidides a entendre que l'alcaldia és entrega incondicional al nostre poble. Disposades també a assumir que l'alcaldia és sempre complida en les necessitats de l'Ajuntament i massa vegades egoista i insensible en la família i en els amics. Aixumara sàpiga retornar-vos tota la vostra generositat en l'atenció i l'estima que vos mereixeu. De moment, saben que continuaré lliurant gran part del nostre temps a la Casa Gran. L'únic que puc fer és demanar-vos disculpes per avançat i dedicar-vos aquestes primeres paraules del ple d'investidura, perdoneu, en forma d'admiració i agraïment infinit. Sense vosaltres
acabo dient que sense el vostre suport i la vostra paciència tot això seria només una fantasia. Moltíssimes gràcies, família i amics, per tot el que heu fet. Moltíssimes gràcies. Un agraïment públic a tots els regidors i regidores que han format part d'aquest plenari el mandat 2019-2023. La corporació en el seu conjunt ha viscut la dura experiència d'enfrontar-se a les conseqüències dels aiguats torrencials del 2018, la temporal glòria del 2019, la pandèmia del 2020 i els aiguats torrencials del 2021. És de justícia reconèixer el compromís dels companys de la corporació, de tots els companys i companyes de la corporació. Especialment permeteu-me que dedique unes breus paraules a tots els regidors i regidores que han fet un pas al costat per garantir la renovació de la cadena de responsabilitat institucional. Moltes gràcies. Vos honora. Als membres de l'equip de govern sortint per la seva entrega inestimable. Ivet Fibla, Jordi Bort, Maribel Ramon, Mercè Fischer, Jordi Montfort i Jordi Cervera, alguns dels quals estan avui aquí acompanyant-nos. En la constitució del nou Ajuntament acomiadem institucionalment a 6 regidors i regidores de govern exemplars, que s'han convertit també en la família. Persones amb qui he compartit el tram més intens i apassionant de les nostres vides. Com diu la companya Ivet Fibla, n'hem vist de tots colors i n'hem sortit tots i totes més reforçats. Ens tornarem a trobar, companys i companyes. Desitjo a tots els regidors i regidores, no només els de l'equip de govern, també els de l'oposició, a tots els regidors i regidores sortints de la corporació, que trobeu la felicitat en aquesta nova etapa. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Per acabar, avui per sort ja podem ponderar en perspectiva des d'una mirada més sincera i serena estos fets sobrevinguts i podem determinar que els canadeus i canadeves som implacables davant dels infortunis. Si em permeteu l'expressió, estem fets d'una altra fusta. Deixeu-me recordar un fragment d'un llibre de l'any 1924 escrit pel conegut geògraf Pau Vila, que el meu antecessor, Alfons Montserrat, que avui també ens acompanya, ja va utilitzar el seu discurs d'investidura el dia que jo vaig prendre possessió per primera vegada com a regidor d'esta gran institució. Pau Vila, en aquest llibre, recitava Alfons Montserrat, en aquest llibre que es diu Visions geogràfiques de Catalunya, dedicava un capítol sorprenentment als canadeus i mos definia així. Són gent terrassana, capaç de fer afruitar les pedres. L'abraonament que han posat a traure profit d'un terreny esquerp els ha portat a fer meravelles. Pau Vila, en aquestes paraules, eleva la nostra fortalesa, la nostra tenacitat i la nostra ambició. Qualitats singulars que ens han permès excedir tots els obstacles. Atributs en els que ens hem d'emmirallar totes les persones que conformem aquesta corporació. En aquesta premissa ben present, encarem un nou mandat en un objectiu clar. Transformar. Transformar. És el nostre moment. És la nostra oportunitat. La transició del poble d'Alcanar en la ciutat d'Alcanar. Aquesta evolució ja s'ha materialitzat al llarg dels últims anys en la implantació dels equipaments propis d'una gran ciutat. Ja els tenim. S'està materialitzant també en l'evolució demogràfica del nostre municipi. En 4 anys, atenció, hem incrementat la nostra població en més de 400 habitants. En aquesta projecció de creixement demogràfic és molt probable que a curt termini ens situem sobre els 10.000 habitants. A partir d'aquí ja som una ciutat per llei i serem una ciutat a ulls de la Generalitat i la resta d'administracions supramunicipals. Això és cabdal, és molt important. Això vol dir que aquesta fita extraordinària dibuixarà un escenari idoni per garantir el nostre creixement i desenvolupament en l'arribada de noves oportunitats. I aquest mandat cal fer això, cal treballar de valent per acompanyar la transformació definitiva del poble en ciutat, focalitzant els nostres recursos i esforços en la millora de les infraestructures i la tan anhelada diversificació econòmica. Cal preparar l'arribada del títol de ciutat en una transformació urbanística. Definirem l'Alcanar del futur en la redacció d'un nou Pla General Urbanístic que elaborarem creant una oficina de redacció en el Departament de Territori de la Generalitat. Això ja està tancat. I l'objectiu d'estar plenament preparats a l'hora d'abraçar la transformació del nostre municipi en ciutat, hem començat a reforçar també l'aparell administratiu i la sala de màquines de l'Ajuntament. Este gran repte vol
alguns esforços, molts esforços. Vol molt de múscul administratiu i tècnic per a tal d'atreure totes les línies de subvencions reservades únicament a les ciutats de més de 10.000 habitants. En tot, conformarem un ajuntament fort, que sigui capaç d'atendre les necessitats del dia a dia dels nostres veïns i alhora estigui preparat per a liderar aquesta estimulant etapa de transformació. Ens trobem a les portes, canadeus i canadeves, d'un moment clau en la nostra història. Avui és el moment idoni per conjurar-nos i encarar el nostre futur més esperançador en el cap ben alt, en tota l'espenta i en tota la voluntat de fer recular les fronteres de la nostra autoestima. Canadeus i canadeves, encetem un nou període. És l'hora d'escriure les millors línies d'un nou capítol de la nostra estimada ciutat. Ara sí, ciutat. Moltes gràcies a tots i a totes i visca el Canà. S'aixeca la sessió.